Suposa una nova alegria, un nou plaer i sobretot la satisfacció de veure que la cosa continua, perquè l'important és mantenir les activitats, les creacions, els premis com aquests del Musafes, i aleshores això sí que és una satisfacció i un agraïment immens al poble del Musafes. S'està donant així ara una paradoxa molt gran, que és la poquíssima, per no dir gens ajuda per part de les administracions, dels governs que tenim cap a la literatura, cap a la cultura en general, però al mateix temps la gran creativitat que n'hi ha en la poesia mateixa, la quantitat de gent i gent jove que s'incorpora, que està escrivint i està escrivint molt bé, però no només la poesia, sinó també la narrativa. Tenim un nivell de qualitat altíssim en la literatura i tanmateix no hi ha ajudes, al contrari, n'hi ha entrebancs.